El primer dia que vaig ser conscient de que això no era una grip, que era algo molt gran, va ser el dia que van confinar la Conca d'Òdena i la sensació era com una pel·li de por, eh? No sabíem, no? Si no estàvem segurs de què passaria, com aniria la cosa, si ens havíem de posar les mascaretes, si no, si ens n'havíem d'anar a casa, si no, una sensació com desconeguda fins a aquell moment. I recordo a l'Olivia, que és la cap d'infermeria davant de la meva taula, i em va dir: Maite, morirà molta gent. Morirà molta gent, no ho podrem evitar i ens marxaran de les mans. I a poc a poc va arribar la primera guàrdia, les primeres plantes que s'obrien i s'omplien de malalts amb patologia i s'omplien durant la guàrdia, potser omplien una planta, una altra planta, i tot això va ser el moment en el que realment vaig adonar-me de que això estava passant i era real. I quan veus que els teus companys de tota la vida cauen malalts i se'ls emporten a l'hospital amb pneumonies i estàs tu allà aguantant per tu i per ells, dius, ostres, pues no sé, no? Però des del primer moment jo tenia clar que jo havia d'ajudar. Era infermera, havia de cuidar la gent. Ho tenia claríssim. Em sentia mal a vegades quan estava a casa. De veritat, eh? Em sentia mal, pensava... He d'estar a primera línia, ja. No sé si us ha passat. Era junta forces, recursos i tots a una. O sigui, va ser un sentiment de treball en equip, bueno, està sent, no? Us he de dir que el risc de contagi no ha estat el vostre, òbviament, però hem plorat per vosaltres cada dia aquí, eh? Cada dia. O sigui, va ser tot molt ràpid i els dies anteriors ho vèiem, perquè els proveïdors ens ho deien, els proveïdors habituals: no hi ha material al món, tenim un problema, perquè teníem ja tots els telèfons trucant, demanant, suplicant, i nosaltres dient: no puc, no puc, no tinc, no puc, no hi ha, no hi ha, no podem aconseguir. Recordo, bueno, sentir-me completament abduïda per la situació, o sigui, no, vaig perdre, o sigui, em vaig entregar, em vaig bolcar, vaig perdre la noció del temps completament, era una sensació d'entrega absoluta, perquè realment ens estaven arribant necessitats i situacions molt, molt dures, i bueno, tinc la sensació de que, bueno, en tan poc temps o tant temps han passat tantes coses. Me'n recordo el cas que teníem un pacient que ha ingressat, truquen un primer telèfon, no ho agafen, truquen un segon telèfon, no ho agafen, truquen un tercer telèfon i es posa un noi, no? I parlant, va dir: no, supos que has trucat a tres, o dos o tres telèfons abans, no? És el de la meva mare, és el del meu pare, és el del meu germà que ha mort de coronavirus. Jo sóc l'únic que queda, no? Jo penso que és una situació que ens ha posat a prova, no? Com individual, però també col·lectivament, i que de fet ens ha fet com trontollar el que serien com els nostres pilars bàsics, no? De seguretat, la salut, la família, la feina, i que això ha generat i genera encara molta, molta incertesa. Per mi el moment és una trucada telefònica que em diuen: mira, Elena, ets PCR positiu, t'has d'anar cap a casa, no? Quan ets asimptomàtica. I, uah, amb qui he estat jo en aquests últims dies? A quins pacients fràgils he pogut jo anar a domicili? I Déu meu, que no encomani a ningú, no? Que no contagi a ningú. I després també la sensació de... Era, no només era jo, també eren altres companys. Deixem a l'equip una mica l'estacada, no? Me vaig sentir inútil. Jo el moment que mai oblidaré, no? Serà el d'una filla que venia a l'hospital a acomiadar-se de la seva mare. Es va desmuntar completament, no? Però la sensació de poder-la escoltar, de poder-la acompanyar, de poder veure què necessitava, de poder ajudar-la a afrontar una situació tan difícil amb tot l'amor
i amb tota la pena, no?, que ho va fer, però l'haver pogut estar allà, present, ajudant-la i acompanyant-la. Això no ho oblidaré mai. Quan la situació està totalment desbordada, en aquell moment, era un matí, havien d'ingressar quatre pacients a la UCI. I en aquell moment va trucar al SEM que necessitaven quatre llits d'UCI, quatre llits perquè tenien quatre pacients que havien de col·locar alguna banda. I en aquell moment estàvem construint llits que la pandèmia t'anava engullint pràcticament en temps real, no? I era una carrera desaforada, o sigui, nosaltres, un esforç infinit en generar llits i la pandèmia anava darrere, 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 darrere. I era l'angoixa d'arribar cada matí, com te trobaries la situació, no? Quant de llits tindries o quant de llits series capaç de generar per intentar aguantar les properes 24 hores, esperant desesperadament que la curva començés a baixar, no? Suposo que com a tots, no hi ha un moment, sinó hi ha diferents moments, però un que m'agradaria exposar és el d'un pacient que va ingressar per altres motius a l'Hospital Arnau des del 4 de gener i es va contagiar dintre l'hospital, es va contagiar de Covid. El pacient, des que va ingressar a l'hospital, des del primer dia no es deia que es volia ficar bé, perquè el que estava desitjant era anar a casa amb els seus fills i els seus dos nets. Aquell home li queien les llàgrimes quan sortia pel passadís cap a la porta, on ell s'esperava que almenys un dels seus dos fills hi sigués, i no hi va ser. I l'únic que l'estava esperant era el xòfer del transport sanitari que havíem demanat. Jo me'n recordo que es va girar, em va agafar les mans, però amb les llàgrimes que li queien, i em deia, ojalà hagués tingut una filla sanitària com tu. En aquell moment, i jo el vaig abraçar, perquè era el que necessitava, necessitava una abraçada. Feia dos mesos que ningú li havia, és que no l'havien ni tocat. I necessitava això, aquell home. La gran lliçó, no, que m'ha après és que no érem conscients de la capacitat que tenim de reinventar-nos, d'adaptar-nos, d'ajudar-nos i de fer tot el que calgui quan et necessita algú, no? I veure que això ho ha fet un col·lectiu tan gran i tanta gent i que tots diem el mateix és, la veritat, que molt gran, molt maco. Una UCI és complexa i la teníem prevista obrir en un any, no? Perquè, clar, muntar una UCI tardarà molt de temps i això, més o menys, ho muntarem el 21. Van ser capaços de muntar-la en una setmana. Sempre han dit que estem en una empresa molt rígida, que no es pot moure, que res pot canviar, i en aquest temps ha canviat tot, els torns, la gent que era de dia ha treballat de nit, la gent que, bueno, jo crec que igual pues, hem de seguir en aquesta línia, no? Que més plàstic, no? La veritat és que és maco, no? Veure la capacitat d'adaptació, la capacitat de reinventar-nos en moments en què toca, no? És molt maco sentir això de tots venim d'àmbits diferents, no? Jo hi sumaria aquí la innovació, l'enginy, el haver de portar a terme un fet, no? I si no era un, era l'altre de l'equip i entre tots intentàvem que allò se dugués a terme. I sentir-te tan part, tan necessària, tots, cadascú des de la seva petita parcel·la, no? Tots formar part d'aquest engranatge, no? La sensació de que tots formem part. Per exemple, nosaltres, a l'hotel que nosaltres teníem, l'Hotel Salut a Lleida, clar, no teníem timbres, un simple timbres per trucar-nos, no? Pues, per anar-los a servir, a veure què és el que necessitàvem. Pues, ingent va ser els potets aquests de mostra d'orina sortir al carrer a buscar pedres. I aquest era el seu sonajero. I amb això, sí, clar, nos havíem d'innovar, nos havíem d'ingeniar. Pues aquest era el seu timbre. I entre tot l'equip portàvem a terme el que havíem de fer. Jo, una lliçó, no? És el no defallir. És a dir, estàs exhaust, estàs cansat, estàs esgotat i els companys el mateix, eh?
i l'endemà, havent dormit més o menys, estàs cansat, però vinga, va, com amb les piles carregades i otra més. Els primers dies que va començar a baixar la tensió, l'activitat, el nivell, no? Teníem una mica de síndrome de necessitàvem estar junts. I els primers dies que vam començar a estar menys hores junts, ens trobàvem a faltar. L'altra lliçó és una lliçó d'humilitat, de fragilitat, o sigui, com un simple virus ens ha destrossat individualment i com a societat, no? I ens destrossarà el futur, no? Aquest virus, aquesta pandèmia, aquesta ona, ens ha recordat el que som, no? Doncs per mi el sentiment seria la por i la incertesa, no? A no saber què passarà, a no saber com estarà, no? O com passarà aquest procés, la gent que estimo, i la incertesa de no saber quan s'acabarà. Crec que em quedaria la incertesa, incertesa al principi de fins a on arribaria tot això, incertesa dels tractaments que feien servir, que en el fons eren tractaments empírics, no sabíem fins quin punt realment tomaven decisions correctes, i incertesa també de què els passarà a aquests malalts, no? Els que van ser molts que van patir pneumònies greus. Incertesa a lo que t'enfrontes, incertesa a quan baixarà la curva, incertesa en què passarà dels pacients que tens, incertesa què passarà dels familiars que no els puc veure, en el meu cas, en aquell moment, incertesa en podré continuar en estat d'alarma i jo continuant oferint els meus serveis a la població. Jo, per mi, també és el sentiment, és la por. A més, he vist com la por en el meu entorn ha fet que hi hagi gent que l'hagi paralitzat i, en canvi, hi ha hagut gent que això l'ha posat al límit i ha tret el millor de si mateixa. Jo inicialment vaig tenir un sentiment de... No sé, tenia molta ràbia, no?, amb el que estava passant. També molta impotència, perquè feies el que podies i te'n adonaves que no podies fer res més. Si aquest pic no hagués estat una curva, haguéssim conegut millor l'enfermetat des del principi, haguéssim pogut ajudar molt de pacients, a molt més pacients, i haguéssim pogut millorar el pronòstic de molt de pacients que desgraciadament varen caure al camí. I em queda aquest gran sentiment de frustració. He vist el millor i el pitjor a la vegada. Del sistema, de les persones, per això tinc uns sentiments molt enfrontats, a part d'altres com sentir-te molt acompanyada i a la vegada sola. He tingut aquesta sensació també. Crec que els sentiments inicials eren de petitesa, de fragilitat, davant de tot el que ens venia a sobre. Però ara, amb més perspectiva, jo crec que el sentiment és més això d'orgull de la professió que tinc i d'haver format part de la història de lo que està passant, no? Posar el meu petit gra de sorra dins de lo que està passant. Moments doncs, amb una sensació de desbordament absolut, d'estrès, de molta tristesa, ràbia, com comentava la companya, impotència. Ara, mirant una miqueta amb la mirada enrere, tot i que encara hi som, no?, dintre la crisi, doncs una miqueta també la sensació i la satisfacció d'haver pogut fer la feina de la millor manera possible, amb els mitjans, amb les situacions, amb les limitacions, però és un sentiment de satisfacció, d'haver donat el millor de mi, no? Així que ha sigut una masterclass en poc temps, però bueno, es pot veure que res és impossible i que el treball en equip ajuda a superar els límits. Som capaços d'anar tots a una, que som capaços, que moltes vegades no volem, que no volem ser generosos. En aquesta ocasió hem sigut capaços de donar més generositat i que hem generat sinergies molt importants, no? I que podem, si volem, podem seguir fent-ho, no? No fa falta que hi hagi una situació excepcional
per donar el millor de nosaltres mateixos i que podem continuar fent-ho.